celebrem el Dia Internacional de la Dona. Clar, em van cisar perquè són molt bonics. I també és molt interessant parlar d'un tema que ara estem treballant molt amb vosaltres, la inclusió. Això són cenotípies, que estan aquí exposades i que les fem de plantes, que ella les recull, les asseca i acabat amb un químic fem tota l'elaboració d'aquesta tècnica fotogràfica molt antiga.